catalans, interpretant el sentiment i els anhels del poble que ens acaba de donar el seu sufragi, proclamo la República Catalana com a estat integrant de la Federació Ibèrica. D'acord amb el president de la República Federal Espanyola, senyor Nicet Alcalá Zamora, amb el qual hem ratificat els acords presos en el Pacte de Sant Sebastià, em faig càrrec provisionalment de les funcions de president del Govern de Catalunya, esperant que el poble espanyol i el català expressaran quina és en aquests moments llur voluntat. En fer aquesta proclamació, amb el cor obert a totes les esperances, ens conjurem i demanem a tots els ciutadans de Catalunya que es conjurin amb nosaltres per a fer-la prevaler pels mitjans que siguin, encara que calgués arribar al sacrifici de la pròpia vida. Preguem que cada català, així com tot altre ciutadà resident a Catalunya, es faci càrrec de l'enorme responsabilitat que en aquests moments pesa sobre tots nosaltres. Tot aquell, doncs, que pertorbi l'ordre de la naixent República Catalana serà considerat com un agent provocador i com un traïdor a la pàtria. Esperem que tots sabreu fer-vos dignes de la llibertat que ens hem donat i de la justícia que a plajut de tots anem a establir. Ens apoyem sobre coses immortals com són els drets dels homes i dels pobles, i morint i tot, si calgués, no podem perdre. En proclamar la nostra república, fem arribar la nostra veu a tots els pobles d'Espanya i del món, demanant-los que espiritualment estiguin al nostre costat i enfront de la monarquia borbònica que hem abatut, i els oferim aportar-los tot el nostre esforç i tota l'emoció del nostre poble renaixent per afermar la pau internacional. Per Catalunya, pels altres pobles germans d'Espanya, per la fraternitat de tots els homes i de tots els pobles catalans, sapigueu fer-vos dignes de Catalunya. Avui volem fer un breu recordatori del Quim Cerdà i Montoliu, històric militant d'Estat català, que va morir l'11 de desembre aquest mes als 78 anys. Ell va afiliar-se a Estat català fa més de 50 anys i actualment era el vicepresident segon del partit. L'any 1972 va ser detingut i empresonat pel règim franquista per presumpta relació amb el FAC, el Front d'Alliberament de Catalunya, i va ser empresonat a la presó Model. Aleshores el FAC tenia 25 membres repartits per presons espanyoles. El Quim Cerdà va mantenir sempre viva la lluita des d'Estat català, tot i que a vegades per qüestions laborals estava fora una temporada, sempre venia al Fossar a la Diada, sempre no va fallar mai, ni tampoc fallava a cap homenatge al president Macià com el dia de Nadal, com s'ha fet avui. Avui és el primer any que no hi és. Al desembre del 2010 va accedir a l'executiva d'Estat català com a vicepresident del partit i l'any 2020 havia estat reelegit com a vicepresident segon. El nostre condol a la família i el nostre homenatge a ell i a tots els que han lluitat per la independència d'aquest país. Visca Catalunya!